Hola, em dic Gemma i sóc la culpable d'enredar les dones de la meva família a fer aquest vídeo. La meva mare, la meva germana i la petita de la casa, la Ivet, amb només 4 anys. Probablement alguna de nosaltres hem començat tard amb el tema de les tecnologies, però som conscients de la importància que tenen a les nostres vides i ens esforcem per entendre-les i gaudir del que ens ofereixen. És per això que fer aquest vídeo és tot un repte per nosaltres i a les dones de la meva família ens encanten els reptes. Es titula Dones i TIC. Qüestió de generacions. I ara mateix em poso a escriure el seu guió. Així que a veure què en surt. Hola, iaia, què fas? Hola, mira, fent pràctiques amb l'ordinador. Què et sembla, la iaia? Et sembla bé, oi? Mira, ara em pots ajudar. I ara veuré tot, sí, això que saps de totes les vocals que sempre me les estaves dient, que tant vas dir mal, i jo, aviam si les trobem aquí. Vinga, va, ajuda'm. On és la A? Molt bé. La I. La O. La U. I ara falta? Falta aquella? La E i la U. Au, va, doncs vinga, la E. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Què et sembla la iaia aquí practicant? Saps per què ho fa això, la iaia? Per què? Doncs perquè quan siguis gran es podrà comunicar amb l'ordinador, tu m'escriuràs a mi, jo et contestaré i així cada dia podrem tenir la conversa. Què et sembla? Bé. Sí? De debò? Sí. De debò. Bueno, doncs escolta, m'ha agradat molt aquesta lliçó que m'has fet perquè veig que ja ho saps. Anem a berenar? Sí. Va, doncs vinga, anem a berenar. Hola. Anem a berenar. Hola. Hola, hola. Vinga, agafa el conill i anem a berenar. Va, vinga, molt bé. Per què has estudiat un curs d'informàtica i d'internet? Doncs mira, per estar al dia. Per què et serveixen les noves tecnologies? Bàsicament, estalvi de temps. Avui dia el temps és or. Formes part d'alguna xarxa social a internet? I tant. Avui dia és imprescindible. T'obre un ampli ventall de possibilitats tant a nivell professional com a nivell personal. Ivet, tens ordinador? Sí. I per què el fas servir? Per escrivir. En tindràs un de gran? Sí. I com serà? Així.